Michel, tocca a te. E tra Giuse un altro giovane migrante veneto, Lorenzo, che anche Giuse è un giovane veneto, che vive e lavora a Barcellona in Catalunya. Michel Bofill i Abelló, de Schiera Repubblicana in Catalunya. Buondì. Sì, ringrazio al Movimento Politico di Veneti il suo invito a partecipare in questa giornata che mi permette di conoscere meglio la realtà veneta e diffondere il nostro progetto politico. Abans de començar, prima de començar, volia fer algunes precisions respecte a la realitat política catalana i de l'estat espanyol. Voglio specificare due o tre robe sulla realtà catalana. No, jo soc senador, som 4 senadors d'Esquerra Republicana, però que formem part d'una coalició en què està present també altres forces de l'esquerra catalana, el Partit Socialista de Catalunya i Iniciativa per Catalunya, que són els excomunistes. És a dir, som en total de 16 senadors d'Esquerra Catalanista i a més hi ha 6 senadors de Convergència i Unió i només hi ha un senador de la dreta espanyola de Catalunya. Que Miquel es senador para el Partido de Esquerra Republicana de Cataluña y un senador a Madrid, pero no es el único partido independentista o catalanista independentista en Cataluña. Sí. Independentista sí, però catalanista o autonomista de Catalunya no, perché c'è anche altri partiti come Convergenza e Unió, il PSC, che è il Partito Socialista de Catalunya, che anche ora rappresentai nel Senato de Madrid. Che c'è solo un senatore che è della destra catalana rappresentai Madrid. La destra espanyola. Destra espanyola i espanyolista. No, el que vull donar-vos a entendre és que Esquerra Republicana de Catalunya és un partit independentista però que vol conquistar una majoria social i per conquistar aquesta majoria social el que intenta és arrossegar el conjunt de l'esquerra catalana i amb aliances, si convé, amb la dreta catalana per anar cap a la independència. És a dir, que nosaltres creiem que cal conquerir la majoria social i en aquest moment jo crec que és interessant per vosaltres saber que un sector d'aquesta esquerra que fa 30 anys era una esquerra més aviat jacobina, actualment està situat en posicions catalanistes i fins i tot hi ha un sobiranisme o un independentisme no expressat a l'interior del conjunt de la societat catalana. E ora, quello che ha detto è che ora i catalanisti e quello che vuol fare è allargare, fare un fia più grande la maggioranza sociale che supporta il catalanismo e l'indipendentismo catalano. Io sono di Sanca, sono di un partito tradizionalmente di Sanca, però sta Sanca non è più la Sanca precedente, cioè quella giacobina, è una Sanca diversa che si batte anche per i valori dell'indipendenza del suo popolo e del suo paese. Sí, és una situació d'ambigüitat. No... És una situació un fia ambigua. També en relació amb això també vull significar, per exemple, que el País Basc heu de tenir en compte perquè la realitat sempre és una mica més complexa. No? El País Basc, el govern del País Basc és format per 3 partits. Hi ha un partit majoritari, que és el Partit Nacionalista Basc, que és un partit en part de tradició demòcrata cristiana, que també cal saber-ho, però també està en coalició amb un altre partit que és Eusko Alkartasuna, que és un partit semblant, és el partit germà d'Esquerra Republicana al País Basc, i també per Eusker Batua, que és el partit dels antics comunistes al País Basc i també forma part del govern basc. I aquests 3 partits
donen suport al referèndum que ha convocat el Lehendakari, el president Ibarretxe, per l'any que ve. Convé saber-ho que, per tant, també és transversal el procés cap al sobiranisme i no inclou només una sola tendència política, sinó que és més ampli. Un altro esempio di questa trasversalità che c'è da Sanca a Dretta è nei Paesi Baschi, dove c'è tre partiti che appoggiano un movimento indipendentista che varia da portare un referendum per l'indipendenza dei Paesi Baschi. Un partito il più grande è un partito che precedentemente già era un partito di centro, già è ancora un partito di centro, che si potrebbe un po' identificare con la democrazia cristiana nostra. Dopo che c'è un partito, Escola Cartasuna, che sommeggia bastante a Esquerra Repubblicana di Catalunya in Catalunya, e dopo che c'è anche i comunisti, anche ori a favore dell'indipendenza dei Paesi Baschi. No pròpiament de la independència, però sí a favor de la realització d'un referèndum i de consultar la població, que és la condició bàsica. Nosaltres no demanem que els altres partits s'assumin a l'independentisme, però sí que acceptin que qui té el dret de decidir és el poble i que el poble és el subjecte de sobirania. Quindi noi tutti per l'indipendenza, però quello che ora che domanda a altri partiti è che al manco si sia d'accordo a fare un referendum su sto argomento. Bé, dit això, passo al contingut de la meva intervenció. Heu titulat la meva intervenció amb una frase que vaig dir a Citadea el mes de setembre, que era vènets i catalans, dos camins cap a una Europa més democràtica i més unida. Beh, posso scominciare con una frase che ho già detto durante la festa dei Veneti, che se Veneti e Cateani uniti insieme verso un cammin comune che ne porterà, non mi ricordo bene se verso l'indipendenza. De fet, amb aquesta frase em referia a diverses qüestions alhora. En primer lloc, que hi ha un camí propi de cada poble, d'acord amb la seva història, la seva cultura, la seva llengua, el seu teixit econòmic i social, un camí propi de progrés polític, econòmic i social. No hi ha un model únic. Che non c'è un modello unico che porta verso l'autonomia e l'indipendenza, c'è diversi, e i veneti al suo, i catalani al suo, anche dal punto di vista linguistico, e quindi dipende sempre dal contesto. Sí. En segon lloc, volia significar que els nostres camins convergeixen a Europa, perquè convé als nostres països per dues raons, no? Perquè, de fet, Europa què és sense nosaltres? Nosaltres som, de fet, l'arrel d'Europa, en part. És a dir, que si nosaltres mirem la història d'Europa, els nostres orígens nacionals són part fonamental de la història d'Europa. D'altra banda, convergirem a Europa perquè ens convé l'Europa que es construeix després de la Segona Guerra Mundial, justament per ser una garantia, per ser un factor de pau, un factor d'estabilitat política, democràtica i de progrés econòmic i social, i per això també ens convé esta Europa. E che ora si identifica anche con un cammino che va verso l'Europa, perché per ragioni storiche tutti quanti alla fine siamo europei, ma anche per ragioni storiche, culturali e economiche. Senza l'Europa non potremmo andare avanti tanto. Aquesta Europa també, me referia a aquesta convergència a Europa més democràtica i més forta, perquè Europa necessita una reforma. Europa necessita una major democràcia